Un indret com aquest hagués pogut ser l'escenari de qualsevol dels contes de les mil i una nits. Els músics de l'Orquestra Simfònica del Vallès estem agafant inspiració per oferir-vos aquest pròxim cap de setmana un programa que encetarem amb el concert per a violí de Fazil Say, Mil i una nits, interpretat pel gran músic i company Abel Tomàs, i seguirem oferint-vos la suite simfònica Xerezade. Us esperem la setmana que ve, dia 4 de desembre, a Teatre La Faràndula de Sabadell, i 5 de desembre ens veiem al Palau. Xavier!